aquí avui som actors, actrius, no? Tenim la capacitat de canviar la realitat, de canviar l'escena, de canviar el nostre món. 1, 2, 3, acció! Deixeu-vos, amigues meves, d'aquestes mentides que us ensenyen. Desterreu lluny, molt lluny, lluny, molt lluny. No oblideu que la dona s'ha de preocupar per la seva sort i formar càtedres populars on aprendre a discutir. Al hablar de las mujeres obreras y universitarias, ¿se va a ignorar a todas las que no pertenecen ni a una clase ni a otra? ¿Cómo puede decirse que la mujer no ha luchado y que necesita una época, largos años de república, para demostrar su capacidad? ¿Y por qué no los hombres? Igualtat absoluta en tots els aspectes per als dos. Independència per a les dos. Vaig defensar a les Corts Constituents els drets femenins. Deure inalienable de qui, com jo, no pot trair el seu sexe. Un día la vida me golpeó tan fuerte que me enseñó a resistir. Un día me mintieron de tal forma que me dolió. Y entonces aprendí a ir siempre de frente con la verdad. Un día me falló quien menos me imaginaba. Y entendí que las palabras hay que cumplirlas y de los actos hacerse cargo. El mejor guerrero no es el que triunfa siempre, sino el que vuelve sin miedo a la batalla. Ja està. Aquí falta un segell. No, a veure, ara no tinc aquest segell. Aquí falta un segell. Reunión a una. El 8 de marzo yo el primero. Bueno, el primero... El 8 de marzo yo el primero. Está bien el El entusiasmo. 8 de marzo yo el primero. Bueno, digo yo que nosotras. ¿Te llamaron de todos tus hijos? Ostras, cole, ahora ya. Som iguals. Ya, parlem d'un sistema patriarcal, oye, déjame tocar el Aquí falta un segell. El 8 de marzo yo el primero. El 8 de marzo yo el primero. El 8 de marzo yo el primero. Hem sentit a la Teresa Claramunt, hem sentit a la Clara Campoamor, hem sentit a la Federica Montseny, hem sentit a la Dolores Ibarruri. Creieu que tenia alguna connexió amb la realitat, el que heu vist? Hem vist com ella va fent tota la feina absolutament, Sí. mentre que ella es va posant les màquines. Què més heu vist que penseu que pot tenir alguna connexió amb la realitat? Quan jo vaig arribar a l'administració pública va ser com vinc amb tot el meu feminisme, amb tota la meva universitat, amb tota la tal, i de sobte era bum, bum, bum. Això, el segell, de trucada, de reunió, la tal. I després tornava a la taula i deia jo, se m'ha acabat el dia. I ja està. Que tenim la motxilla carregada amb tota la nostra voluntat i amb tot, i que el dia a dia sovint ens fa veure que com a dones tampoc no podem arribar a tot i que sovint ens autoimposem, no? I es pot fer alguna cosa per canviar-ho? No hem de demostrar res. És el món que ha de reconèixer. El món ha de reconèixer. Tu t'agradaria poder-ho provar en escena? Sí? Molt bé, moltes gràcies. Tres, dos, una, acció! El 8 de marzo yo el primero. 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 Tots fronts, no? Al mateix temps? Sí. Però has aconseguit bastantes coses, no? Què li has dit a ella? M'he anat a buscar el reforç Sí, no? de la companya, d'una companya. Què li has dit? Bueno, doncs truqui tu. No? Perquè tu posa-li el segell, sí, m'he anat Posa-li el segell. allò de la xarxa i m'he anat traient coses. Quan portes anys a l'administració vas aprenent. Doncs ajudes a totes, no? Tu ho fas possible, nosaltres ho hem vist a escena i d'alguna manera Boal, que és qui va començar amb el teatre de l'oprimit, deia que el teatre no és la realitat, però és un assaig per la realitat. Per què fem això? És perquè provant-ho aquí sigui més fàcil el sortir a fora, sigui més fàcil quan em trobo amb aquestes accions en el meu dia a dia, tingui més possibilitats de fer-ho, perquè com que ja ho he provat, dius, doncs ho faré així.
Jo la motxilla li donaria a aquest senyor. La motxilla que faries aquest senyor? Donaria a ell. I què creus que passaria si li donessis la motxilla d'aquest senyor? No sé, però li trairia el llibre també, li suggeriria coses, que segués per mirar-se el llibre. Exacte. Pues, per tant, seria de procurar una compactació. No intentar, perquè de vegades intentes fracasses, però si procures ho pots aconseguir. Tu creus que no l'influenciava el fet que ella fos una dona? Però per mi sí que la persona inclou com tots els aspectes, no? És a dir, si sóc una dona no és el mateix que sigui un home, si he nascut aquí no és el mateix que si he nascut en un altre país, no és el mateix que tingui la pell blanca o que tingui la pell negra, no? És a dir, tot això influencia d'alguna manera la tasca de com podem desenvolupar aquest càrrec, aquesta responsabilitat, no? I també al mateix temps com podem seguir en el camp de batalla cuidant i podent conservar el fet de ser dones també, no? Que és com el gran repte. Us presento els actors. Adrián Cresci,